L'Isaac ha trobat feina gràcies al programa Singulars, una iniciativa que impulsa l'Associació Empresarial AEVall per fomentar la inserció laboral dels joves. En el seu cas, va decidir començar la formació com a operari de maquinària industrial. Estava sense fer res, vaig dir, ostres, doncs anem a veure això ara que surt i doncs mira, així vaig tornar a estudiar, que ja feia falta un altre cop activar el cervell. Jo em vaig treure l'ESO, quan em va costar molt perquè sóc mal estudiant des de sempre, però a més són sigut feines momentànies. El programa ofereix formació en grups reduïts de 15 persones i acompanyament continuat en 3 itineraris diferents: mosso de magatzem, auxiliar d'electricitat i mecanització industrial. S'adreça a joves menors de 30 anys, preferentment en situació de desocupació i de la zona de l'Hospitalet i el Baix Llobregat. No es demana tenir experiència ni estudis previs. Fa persones que no tenen res a veure amb aquest sector, que tinguin experiència amb altres sectors i es vulguin reconvertir en aquests, o persones que venen del fracàs escolar i que no tenen aquesta orientació clara. Aquí els ajudem a trobar un futur professional. Aquest any tornem a fer les mateixes especialitats, justament perquè són de les més demandades de les empreses que tenim associades a l'entitat i, d'altra banda, també són atractius a l'hora de la formació, perquè es treballa molt en aula-taller i és tot com molt pràctic. Després de la formació, els alumnes fan pràctiques en empreses del sector i continuen rebent orientació laboral. En molts casos, com el de l'Isaac, hi acaben treballant. Vaig començar pràctiques, vam estar 2 setmanes, i doncs els vaig agradar com funcionava i la feina que estava fent i llavors em van agafar. En un any ja s'ha estudiat, s'ha fet pràctiques i si tot surt bé, estàs treballant. Clar, és que és molt guai, en molt poc temps aconsegueixes una recompensa molt bona. Busquem sempre aquestes empreses que puguin participar acollint aquests joves en pràctiques, perquè de fet és la millor manera de poder conèixer una persona i després, si necessites incorporar-la directament, de les pràctiques ja es queden al lloc de treball. És un programa que és molt bon quant a xifres d'inserció. Estem al voltant d'un 70% de joves que participen i que han trobat una feina i la mantenen. La formació del programa Singulars començarà el mes de febrer i encara hi ha places disponibles.